El periodista mataroní Xavier Amat és l'autor del llibre Elisabet Cristina de Brunsvic, la reina dels catalans a Mataró, juliol de 1708, de publicacions de l'Abadia de Montserrat. Des del setembre de 1711 al març de 1713, Catalunya va estar governada per una emperadriu consort, Elisabet Cristina de Brunsvic. Quan Carles d'Àustria va marxar de Barcelona a la cort de Viena per ser investit emperador, va nomenar la seva esposa lloctinent governadora i capitana general de Catalunya. És per això que se la va conèixer com la reina dels catalans. Malgrat la rellevància històrica del personatge, el pas d'Elisabet Cristina per la nostra terra és poc conegut. La seva arribada va tenir lloc a la platja de Mataró el 25 de juliol de 1708. Les cròniques de l'època narren l'entusiasme que la seva presència va suscitar entre la població. El llibre de Xavier Amat té el punt àlgid en aquells dies que van del 25 al 31 de juliol de 1708 a Mataró i fa una aproximació a la figura d'Elisabet Cristina i als moments que li van tocar viure. Elisabet Cristina de Brunsvic, la reina dels catalans a Mataró, juliol de 1708, de Xavier Amat, està inclòs dins la col·lecció Biblioteca Serra d'Or de publicacions de l'Abadia de Montserrat.